tota la comunitat educativa hem anat al poliesportiu de la Plana i hem estat tot el matí fent esport i activitat física. Ens hem distribuït per grups, hem treballat en equip i ens hem ajudat a la resta de companys i companyes del col·le a fer totes les activitats. Hem jugat al joc del mocador i al joc de frontó amb la mà. Les pistes de pàdel, els més majors del col·le han jugat a màdel i els més menuts a joc de traure boles. Hem jugat a estirar la corda i a botar la corda en equip. És molt important realitzar qualsevol tipus d'esport, ja que ens ajuda a tindre una bona salut. A més, l'esport és bo per a totes les parts del cos, incloent la nostra ment. L'esport ens ajuda a tindre un millor aspecte i redueix el risc de sofrir malalties. Què penseu que és important per a vosaltres fer esport a l'escola? Estar catxes. És saludable. Pues és necessari. Estar sa i estar en forma. Hem practicat llançaments de punteria i llançaments de distància amb la javelina. Hem fet un joc molt divertit on tenien que colpejar un baló i tractar de fer punteria en una diana marcada en el centre del camp. També hem fet carreres individuals i per parelles amb els peus nugats. Un circuit d'obstacles molt divertit, on hi havia que passar tanques per dalt i per baix, botar el cèrcol en cèrcol. Fins i tot hi havia rodes de camió que tenien de superar. Hi havia també un joc d'orientació on tenim de trobar unes pilotes marcades en el plano i formar les paraules dia i esport. Hem gaudit molts aquests dies junts amb els nostres amics i amigues, companys i companyes, mestres i familiars. Avui i tots els dies continuarem practicant esport.